Bueno, això que veieu aquí és el restaurant Ca Carter de Mura. Jo sóc el Jordi Peric Bataller, formo part de la tercera generació d'aquest restaurant i ara us ensenyaré tot el que és per dintre. Bueno, aquest és un dels nostres menjadors i això és el que és Ca Carter. Som una família que portem des de l'any 64 obert, va començar tot el meu avi i la meva àvia, quan es dedicaven al món del carbó i se'n va anar tot a... es va enfonsar tot el carbó i després van agafar i van començar amb un restaurant petitó, aquí donant de menjar i donant a dormir. El meu tiet i el meu pare van seguir i ara ja som dues famílies que vivim d'aquí, els Peric Bataller i els Peric Calvet, on intentem donar la millor menjar i la millor estància a la gent que ve, que la gent disfruti del nostre poble, del nostre restaurant, de la nostra cuina, on intentem fer cuina catalana, de temporada, de mercat, amb el millor producte que intentem trobar, sobretot d'aquí als nostres voltants, i fer-ho tan bé com puguem. La nostra filosofia és que la gent disfruti i se senti com a casa. Intentem gaudir. Hi ha una frase que m'agrada molt, que és la motivació són les teves ales i a la vegada la teva llosa, i estic totalment d'acord. Estem tot el dia treballant, intentant que tot això funcioni, donant-ho tot perquè la gent estigui contenta i que tot estigui a punt. Això també vol dir que ens passem moltes hores aquí dintre, però tot val la pena. Si el client quan marxa està content, nosaltres és el que volem i és el que ens sentim bé. Bueno, aquesta és la santa de la meva mare. Sí. Com tots fa de tot, doncs aquesta és la Mireia, la meva germana petita. Hola. I ella s'acaba de treure el títol de sommelier, etc. Porta el menjador, com l'altra meva germana, la Berta... Les reserves, els grups... De tot, fem de tot. La facturació... Aquí tots treballem i fem de tot. Carlos Tarrés, el senyor que s'encarrega de tot perquè nosaltres puguem treballar encara més bé. El que està a la pica, aquest és el meu tiet, el que us parlava abans, quan la meva àvia va agafar i es va morir molt jove, doncs ell va agafar la cuina pels cuernos, s'hi va posar sense saber res i amb tota la seva força ho ha aixecat d'això que veiem aquí avui i ara ja hi som tots. Ell sempre ha sigut el que m'ha ensenyat de tot, des de la manera de ser, la manera de cuinar i la manera de treballar i donar-ho tot cada dia. Es diuen igual i tot? Ens diem iguals. Què és per tocar el carter? Treball, plaer, perquè ens emprenyem molt però disfrutem. Una miqueta, ens emprenyem no gaire. I del Jordi, què em podries dir? Del Jordi, que serà molt més bo que jo. Bueno, això ho veurem. I es va espavilant, que cada vegada vol aprendre més i que està obert a tots els tipus de cuina i tot això, no? I si l'haguessis de definir ràpid, com el definiries? Emprenedor i perfeccionista. A mi el que m'agrada o no m'agrada d'un restaurant és sentir-me bé, és anar a un restaurant i sentir-me com a casa, sentir-me a gust, i després hi ha restaurants que fan un servei que per mi és massa estricte, on no et fan sentir gust, no et deixen dinar tranquil. I l'altra cosa que també m'agrada d'un restaurant és que facin el que saben fer. Hi ha gent que fan restaurants que a vegades es lien, es volen liar massa o volen fer alguna cosa, i jo sempre dic el mateix, en un restaurant, al final, si no és una cadena de restaurants, tu pots fer el que vulguis. Doncs a mi el que m'agrada és que un diu a mi això em surt molt bé, doncs que agafi i anar allà a provar allò que a aquell li surt tan bé, per menjar el que la gent sap fer, i no que a vegades hi ha molta gent que es lia i al final acabes fent coses que no t'acaben sortint tan bé. Quin tipus de restaurant no entraries? No tinc un restaurant específic per no entrar. M'agraden tots els restaurants. Sempre dic que hi ha un restaurant per cada moment. Quan t'agradi un restaurant, doncs hi entro. Hi ha dies que em ve de gust un Frankfurt, doncs entraré a un bon Frankfurt. Hi ha dies que tinc ganes de menjar alguna cosa ràpid, doncs entraré a algun restaurant ràpid, de menjar ràpid, bo. Si algun dia tinc ganes de menjar brasa o tinc ganes de menjar un d'estrella. Quines 5 qualitats per definir un restaurant t'agradaria?
no sé si 5, però una de les coses que jo busco en un restaurant és qualitat, que el que mengem estigui bé, 2, que et sentis a gust, que tingui un bon lloc per menjar, que et sentis com a casa, 3, que sentir una experiència, vull dir, no puc suportar anar a un restaurant i que quan surti sigui igual si he anat o no. O sigui, quan surto dir, ostres, encara que sigui alguna cosa, em quedo mal amb una cosa sí, una cosa no, però quedar-me amb alguna cosa. Amb alguna que digui, doncs allà he pres, ostres, que bé que fan allò i que bé que m'ha agradat això altre. I sobretot que l'ambient doncs estigui bé, que et sentis molt bé. Vols dir alguna cosa més? No, si no em preguntes. De Mura, de Cal Carter, no sé, alguna cosa que se t'acudeixi més? Bueno, és que al final jo no sé viure a Cal Carter sense Mura, vull dir, és una cosa que va lligada. O sigui, per mi, Cal Carter guanya molt si Mura està molt bé i Mura guanya si Cal Carter està bé. Jo si aquí a Mura tinc un forner que fa un pa espectacular, doncs Cal Carter millora segur, perquè hi haurà gent que vindrà fins a Mura per anar a buscar el pa i després potser venen aquí, de pas. O si hi ha un noi que fa unes botifarres que són molt bones, doncs jo guanyaré en qualitat, o si tinc un bon pagès, doncs igual, que em faci unes bones cols, que em faci una bona mongeta, que em faci un bon tomàquet, jo sempre guanyaré. Molt bé. Deixem-ho aquí, no? No sé res més. Deixem-ho aquí? Sí. Què adéu. Vale? Hem gravat, perquè no paren de passar cotxes. Bueno, va, prou. Què no dic? Estàs gravant ja? Sí, va. Què? Bueno, què és el que m'agrada? Mira, què em penses del Jordi? Bueno, bé, que... Soc un crac. I molt pesant, no? Sí. Bueno, tinc aquí tots intentem fer una miqueta de cada cosa, portar el que Ah, no ploris, eh? Joder. Una. Una només. Pensa que va bé. És el que jo. Qualitats doncs, fan que aniria a un restaurant, sobretot el que dic, que em senti bé, no entenc. Les podem? Què se diu?